Sagunt va celebrar divendres passat la Festa de les Lletres Valencianes amb el lliurament dels guardons del Certamen dels Premis Literaris Ciutat de Sagunt 2020, que des de 1998 organitza el Gabinet de Promoció del Valencià de l'Ajuntament de Sagunt. L'acte va estar conduït per la companyia de teatre local Camí de Nora, que va representar amb diferents actuacions els textos guanyadors a mode de preludi del lliurament dels guardons. Diferents regidors de l'equip de govern van assistir a este tradicional acte marcat enguany per la pandèmia per coronavirus i que es va celebrar amb totes les mesures de seguretat sanitàries necessàries per evitar contagis. Per a l'edició de 2020 es van presentar un total de 117 originals repartits entre 42 per al certamen de poesia, 32 per al de teatre i 39 per al de narrativa, dels quals els diferents jurats reunits telemàticament van elegir els tres guanyadors. La regidora de Cultura, Assun Moll, va ser l'encarregada de lliurar el Premi Jaume Bru i Vidal de Poesia a Àngel Fabregat per la seva obra Cossos afeblits. Per al Premi Josep Alba de Teatre, l'encarregada va ser la regidora del Gabinet de Promoció del Valencià, Maria Josep Soriano, qui va entregar el Premi a Manuel Molins per l'original Crims. Per últim, l'alcalde de Sagunt, Darío Moreno, va lliurar-lo al guanyador del Premi de Narrativa Ciutat de Sagunt, Josep Usó, per la seva obra El carrer era de terra. Més joiosa i honrosa és la benvinguda als guanyadors d'aquest any. Vos rebem, com sempre, amb gratitud per haver-nos fet partícips de la vostra creativitat, de la vostra passió literària i de l'estima per la nostra llengua. La pandèmia i la paralització de l'activitat derivada d'ella ha provocat la impossibilitat de convocar diversos premis literaris en les condicions en les quals es solien fer. No obstant això, és voluntat del nostre Ajuntament mantindre aquest ferm compromís de promoció cap a la nostra llengua a través d'aquest certamen literari. Quan parlem d'economia, tot el món entén que hem de fer tot el possible perquè l'economia continuï funcionant malgrat la situació de pandèmia que vivim. Però moltes voltes, quan parlem de cultura, quan parlem de la promoció de la nostra llengua, pareix que costa un poquet més. No és el cas d'aquest Ajuntament, no és el cas d'aquesta institució. Nosaltres considerem que s'han de continuar fent tots els esforços necessaris perquè tot allò que fem avui tindrà el seu reflexe demà. Els guanyadors en els certaments de poesia i de teatre, a banda del reconeixement, s'emportaren 3.000 euros cadascun, a diferència del guanyador del certamen de narrativa, el premi del qual és de 6.000 euros. Totes tres obres, a més, seran publicades per Onada Edicions.